Bon dia, nens i nenes de la classe de l'Escola Beethoven. Avui estem una altra vegada per ensenyar-vos a preparar un berenar super saludable i molt bo. Aquest berenar està fet de plàtan i de raïm, de diferents, el negre i del verd. Primer hem de pelar el plàtan. Li traiem la pell amb un ganivet, aquests que no tallen, que són de nens, per treballar amb nens. Si no en teniu a casa, li demaneu al papa i a la mama que us ajudin a tallar. Perquè mireu, ara hem de fer rodanxes petites. Tot el plàtan, si és possible. Aquest berenar tan bonic va amb una endevinalla. A veure qui endevina, a veure. Ara, al final, us explicaré. I ja sabeu que tothom que em vulgui fer un berenar, un menjar saludable i em vulgui enviar un vídeo, ho pot fer al meu correu. Mireu, ara agafem un plat i en aquest plat hem de fer una rodona amb el plàtan. A veure, l'aixecaré una miqueta perquè ho veieu bé. Dos, tres, 4, 5, 6, l'anem a fer una miqueta més gran, 7, a veure que no es vol desenganxar, 8, heu vist com he fet un cercle? Doncs ara amb el plàtan restant hem d'anar omplint el cercle, 1, 2, veieu com he fet un cercle amb el plàtan? Doncs ara ens quedarà agafar el raïm de color negre i el tallem per la meitat. Necessitarem una tallada, dos tallades i tres tallades. I haurem de posar una i dos aquí. 3 i 4 Veieu com he col·locat el raïm? 1, 2, 3, 4 meitats, una altra i l'última aquí. I per últim, solament ens faltarà posar dos lacacitos de color blanc a sobre. Ja està, acabat el nostre postre saludable. Si el voleu fer a casa, aquí teniu el berenar de fruites. Els ingredients, plàtan, raïm, lacacitos i després una pregunta. Quin animal sóc? Pregunta aquest berenar. A veure qui em pot enviar un email amb la resposta. Adeu! Fins una altra!